ficar d'alguna manera en valor el bon treball fet, perquè crec que precisament en l'àmbit turístic és un clar exemple d'una estratègia coordinada en la que crec que tots els recursos públics s'han destinat exactament al que calia, i crec que la col·laboració entre l'Agència Valenciana de Turisme i el Patronat, indistintament de les ideologies polítiques de qui poguera dirigir-les, i bon exemple és este mandat en el que la vicepresidència d'este patronat l'ostenta l'Agència Valenciana, i el secretari autonòmic ha ocupat este seient sempre i hem aprovat per unanimitat totes les qüestions que s'han dut a terme, fruit d'haver-ho parlat abans i de tindre una estratègia coordinada que crec que és el que cal i que els ciutadans també ens demanen. Però almenys sí que volia traslladar-los aquesta situació i fer-los també partícips d'un posicionament en el que jo confio plenament en que serem capaços de trobar un punt d'encontre, però en el que hi ha que entendre també que és legítima l'ambició d'una província com la nostra d'intentar que, evidentment, el punt de presa de decisions no se'ns allunyi massa, vist com hem vist tot el que ens ha passat sempre que una decisió d'aquest tipus s'ha pres.